Podem fer-nos un timonet, que també està l'Herberet, com acabes d'ensenyar, però quines altres aplicacions té? O sigui, podem veure-lo, quines aplicacions li podria que té el timonet? Jo se les conec, ja. El timoner, ja dius que es pot prendre en infusió i també es pot usar a l'extern, no? En tema de massatge, en tema de glopejar-se, en temes de llevar-se ferides, no? Però bueno, el timonet és un gran, conforme t'ha dit, antibiòtic, perquè també el que fa és combatre les infeccions provocades per bactèries, no? També és antiespasmòdic perquè ajuda a calmar aquests espasmes estomacals, antireumàtic, és aperitiu, és digestiu perquè el fa la digestió, expectorant i balsàmic sobretot per al tema de refredats, la tos, etc. No? I a més és vulnerari perquè és molt bo perquè ajuda a sanar les ferides. No? I llavors o se'l podem prendre infusió via interna o en coses via externa per al tema doncs, de fregues, de baps i altres coses. No? Jo no tenia coneixement d'aquesta aplicació externa del timonet, el coneixia més com a infusió, com a qüestió interna. I ara, explica's, Ferran, t'han transmès algun remei casolà que puguem fer per aplicar-lo diàriament o en tenim algun? Sí, i el que passa que antes d'entrar ahí sí que el podia dir Sí, també home, sí. que, bueno, en la cuina el timonet s'utilitza molt en el sentit de que es gasta molt en sopes, es gasta molt en guisaos, en guisos, en carn, adobar les olives, les olivetes s'adoben també en timonet, sobretot les olives senceres de la blanqueta i la negreta, que són les que estan. També s'utilitza doncs, per a licors, en el tema del licor de timonet i el licor de l'herberet. És una de les herbes que més funcionen. I les infusions després de dinar. Com a remei casolà, sí que el puc dir que els nostres avantpassats, els nostres majors, doncs sí que ens han transmès alguna formuleta com és el tema del timonet. O sigui, mon pare, me'n recordo jo que mon pare Manolo Beltrà, que era d'Apoto Beltrà, pues bueno, sempre em dia que no m'oblidara tots els anys de fer eixe timonet a la serra i que també portara pues, flor de malva i flor de gordolobo. És una mescleta d'herbes per al tema de refredats, sobretot per al tema de refredats de bronquis. En podem posar timonet, flor de malva i flor de gordolobo. Estem parlant de que el timó és un bon antibiòtic, estem parlant de que la flor de malva el que fa és ablanir eixa mucositat que tenim dins dels pulmons i la flor de gordolobo ajuda a expulsar eixes flemes que tenim els bronquis per mig de la mucositat que ens fa traure. No? I això ho acompanyem d'un bon pap, en puc haver eucaliptus, espígol, romer, menta, sàlvia, timó, etc etc. Un bon baf en un bon perol al foc, en eixa cocció. I, bueno, i fem això que fem les abueles. Si es posem la toalla al cap i respirem eixe baf d'eixos perols, pues, bueno, si va acompanyat d'això, pues, en 2 o 3 dies segurament eixe refredat pugui estar ja oblidat, no? Bé, Ferran, sempre aprenent moltíssim de tota esta, bueno, de tots els remeis realment que tenim al nostre abast, en la nostra serra, de manera tradicional i que generalment no es coneixem. Així que moltíssimes gràcies per transmetre'ns això que també t'han transmès a tu. Pues gràcies a vosaltres per també poder explicar i transmetre a tota la gent, als amants i als no amants de la natura, pues, que crec jo que aquestes coses no se podem emportar a l'altre món que diem, però jo crec que hi ha que contar-ho perquè la gent puga disfrutar i gaudir sempre de la